La nostra feina comparteix objectius amb bona part del territori. Aconseguir que tothom accedeixi fàcilment al coneixement del català, sobretot les persones provenients de la forta immigració de l'última dècada, i continuar estenent-ne l'ús en els àmbits on ara per ara és insuficient. I tot això ho fem, i ho volem fer, comptant amb la màxima complicitat de la societat. Treballem perquè el Priorat, un petit tresor paisatgístic i vinícola, continuï sent també un tresor lingüístic, i perquè al Baix Camp la nostra llengua sigui eina de feina i cosa de tots per encomanar el català arreu i a tothom. A Badalona i a Sant Adrià del Besòs volem mantenir la confiança que ens ha donat la població des que el centre va ser creat. Molts dels nostres usuaris han acabat col·laborant amb nosaltres en actuacions que van més enllà de l'aprenentatge del català i han esdevingut una bona eina de relació social i de coneixement de l'entorn. Barcelona és catalana, moderna, tradicional, multilingüe i oberta. La Barcelona sociolingüística i els seus barris són pràcticament el reflex de totes les comarques de Catalunya. La capital, que ha de continuar sent oberta i respectuosa, ha de fer del català la seva llengua comuna. La situació sociolingüística a la nostra zona progressa, però ens demana no tan sols actuacions en matèria de llengua, sinó també d'altres relacionades amb la cultura, entesa com a mitjà per fomentar l'arrelament social i el sentit de pertinença a una col·lectivitat. La situació del català ha anat millorant. Hem de continuar potenciant la llengua com a instrument d'igualtat d'oportunitats, de cohesió social i ciutadania. Volem arribar a les persones que encara no el saben parlar o escriure i els que volen millorar-lo, sense oblidar que el que fa realment útil la llengua és fer-la servir. A la ciutat del Prat, la llengua de relació familiar és majoritàriament el castellà, tot i que tothom entén el català i una gran majoria el saben parlar. Nosaltres continuarem treballant a favor de l'ús de la llengua a la mateixa línia en què fa uns anys que ja ho estem fent. El treball en xarxa amb les institucions, organitzacions i entitats del territori i amb la participació ciutadana com a eix vertebrador dels nostres projectes. Després de més de 25 anys de formació en llengua catalana als nostres municipis, hem d'aconseguir que la població nouvinguda, especialment dels països del nord d'Àfrica, de l'Àsia Central i del Sud, tingui la competència suficient per viure en català. Per assolir-ho, hem de planificar una oferta atractiva de formació més específica i adequada als seus interessos i necessitats. El creixement demogràfic de les comarques de Girona ha portat a situacions sociolingüístiques ben diverses, que ha comportat que haguéssim d'oferir una bona oferta formativa allà on ha calgut. En el futur, volem continuar treballant amb el teixit empresarial i arribar als col·lectius on encara no hem arribat. Des de la instauració de les institucions democràtiques, Santa Coloma de Gramenet ha passat d'un 50% de ciutadans que entenien el català a un més que positiu 88%. N'estem orgullosos i continuarem treballant perquè totes les persones de Santa Coloma es puguin comunicar en català. La llengua catalana, l'Hospitalet, no és la llengua habitual en la majoria de converses. Per tant, la nostra feina és estendre en l'ús de manera que les persones que tenen coneixement del català el facin servir en els seus actes socials. Nosaltres treballarem sobretot en dos àmbits concrets, en la població que ha arribat recentment a Catalunya i en l'àmbit de l'empresa, amb una atenció especial al multilingüisme per tal d'arribar a les empreses de proximitat i a les que treballen en l'àmbit multinacional. En aquest sentit, continuarem també fent que l'aprenentatge estigui lligat a les activitats d'entorn. Al Maresme, constatem que hi ha persones que tenen força interès per aprendre la nostra llengua. Veiem que hi ha una part de la societat que té mancances pel que fa al coneixement del català. I per això treballem per fomentar-ne l'ús social i perquè sigui la llengua habitual majoritària. A les comarques del Bages, l'Anoia, el Berguedà i la Cerdanya, la llengua que predomina és el català. Això facilita que les persones que hi venen a viure sentin la necessitat d'aprendre'l. Volem consolidar el coneixement del català entre la població en general i augmentant-ne l'ús en tots els àmbits.
Celebrem l'aniversari brindant amb totes aquelles persones que han vingut al centre i que han millorat la seva competència lingüística i amb aquelles que vingudes d'arreu del món i ara viuen a Osona han afegit una nova llengua a la seva vida. I també amb totes les institucions i amb les entitats amb les quals hem fet un munt d'activitats. A la comarca del Baix Llobregat, la llengua catalana no és encara la llengua habitual majoritària. Treballem, per tant, per aconseguir que el català sigui la llengua de proximitat, de prestigi, d'acollida i de cohesió social i ho fem des de la convicció que som un dels referents més importants de la llengua al nostre país. Fa 25 anys que apostem per la llengua i la cultura com a eines de cohesió i integració. Per als propers 25 volem fer possible que l'aprenentatge i l'ús del català segueixi sent una llengua de seducció per als nous parlants. La situació actual del català a les nostres comarques ens fa treballar perquè sigui la llengua habitual majoritària i sobrepassi el 50% d'ús en tots els àmbits, sobretot els municipis més grans. Amb una població de més de 300.000 habitants, el 15% dels quals són estrangers, el nostre territori presenta uns índexs de coneixement del català per sota de la mitjana. És per això que, entre totes les nostres activitats de foment, fem un èmfasi especial en els programes d'acollida lingüística. Gairebé un 74% de la població de les Terres de l'Ebre té el català com a llengua d'ús habitual, la qual cosa converteix el nostre territori en el lloc de Catalunya on més es parla el català. Tot i això, encara tenim molta feina per fer, per ampliar el coneixement i l'ús del català entre les persones que encara no el parlen. El màxim objectiu del nostre centre és aconseguir que el català sigui la llengua vehicular en tot el territori. I és per això que volem oferir una formació adequada a les necessitats comunicatives i lingüístiques de la societat actual. Les poblacions del Vallès són diverses i és en aquesta diversitat on rau la dificultat i la riquesa. En el futur, el que volem és continuar construint i impulsant la xarxa de projectes en comú amb entitats, associacions i establiments i buscar i tirar endavant nous projectes per donar resposta a les necessitats i característiques de cada població.